Senyor Soler, bona tarda. Hola, bona tarda. Com valoren aquest nou model de plusvàlues que avui ha aprovat el Consell de Ministres? Bé, però la veritat és que després de la sentència del Tribunal Constitucional del passat 26 d'octubre, aquest caràcter d'immediatesa en aprovar avui el Real Decret Llei per part del Consell de Ministres, doncs ho hem de valorar positivament. No obstant, per criteri també de prudència, haurem d'esperar a fer una lectura i una anàlisi clar de lo que és el Real Decret Llei, un cop surti publicat el BOE, per tal de veure l'impacte que pot suposar aquesta modificació, aquesta nova regulació de la llei d'hisendes locals, del text regulador de la llei d'hisendes locals, respecte al càlcul de la plusvàlua. D'entrada sabem que hi haurà aquests dos mètodes de càlcul i, per tant, haurem de també extrapolar-ho amb l'impacte possible de cara al món local. Però, en qualsevol cas, valorem molt positivament per la immediatesa i també donar-li seguretat jurídica amb un impost que ja venia qüestionat amb una sentència del 2019 i aquesta última del 26 d'octubre del 2021. El fet que hi hagi aquestes dues fórmules, no?, i que el contribuent acabi podent decidir quina és la que li va millor, els complica la gestió o la simplifica? Bueno, això és una de les coses que haurem de veure un cop veiem el text íntegre del Real Decret Llei, però la veritat és que a nivell de tindríem dues vessants. Per una, hem de valorar positivament aquest blindatge de seguretat jurídica, perquè al final també és una seguretat jurídica per al ciutadà, que és el que ens preocupa als alcaldes i alcaldesses. Per l'altra banda, haurem de veure quin impacte no només econòmic té a les hisendes locals, aquesta modificació, sinó quin impacte també té a la fórmula i a les gestions administratives que pugui suposar aquestes dues opcions de càlcul, no? Que d'entrada ja sembla, sense haver fet una lectura del text encara no publicat, d'entrada ja sembla que hi haurà més feina a l'administració local, no? I que, per tant, el que normalment plantegem sempre des dels ajuntaments és que hem de simplificar, no? I, per tant, haurem de veure bé com s'acaba aplicant per intentar simplificar i no afegir més tràmit administratiu o més tràmit burocràtic a lo que és la gestió de la hisenda local. Una de les primeres coses que els ajuntaments, que vostès hauran de fer, és fer aquestes noves ordenances fiscals per adaptar-se a aquesta nova normativa. Els han donat 6 mesos de marge. Ho podran fer amb rapidesa? Bueno, en tot cas, tal com sembla que es deriva d'aquest Real Decret Llei, seran 6 mesos que tindrem els ajuntaments des de la data de publicació d'aquest Real Decret Llei al BOE, que esperem que sigui aquest proper dimecres, donat que demà no és operatiu a Madrid, i que, per tant, en aquests 6 mesos s'haurà d'aplicar, s'haurà de fer l'ordenança fiscal per poder saltar ràpid aquest viatge temporal que hi haurà entre el 26 d'octubre i que entrin en vigència les ordenances fiscals a cadascun dels respectius ajuntaments. Aquí, les entitats municipalistes, també amb els organismes supramunicipals, haurem de fer una feina ràpida d'assistir i de crear els modelatges necessaris per tal que els ajuntaments puguin optar de bon punt, estigui el coneixement del Real Decret Llei, per intentar aprovar aquestes ordenances i que pugui donar vigència com més aviat millor dintre de l'any proper, no? Com més aviat millor tingui la proximitat per aplicar amb seguretat jurídica l'impost de plusvàlues. Perquè podríem dir que ara mateix sí que estem en un buit, i és perquè aquest Reial Decret encara no entra en vigor. Fins a quin punt aquesta situació els està perjudicant? Bé, aquesta situació ens perjudicarà perquè l'impost de plusvàlues és un dels impostos que no van, en aquest cas, no van per padró municipal i, per tant, no estan calendaritzats durant l'any fiscal d'un ajuntament, sinó que moltes vegades gran part dels ajuntaments acaben liquidant-lo de forma important a la part final de l'any. Això vol dir que els ajuntaments que avui per avui no hagin liquidat gran part de les entrades de l'impost de plusvàlues durant l'any 2021, des del dia 26 d'octubre ja no el poden liquidar. I, per tant, durant aquest període, des del 26 d'octubre fins ara, no vol dir les entrades a partir del 26, que tampoc, sinó totes aquelles entrades de liquidació de l'any 21, en el moment que sigui, que no s'hagin liquidat
i que siguin fermes abans del 26 d'octubre acaben creant un perjudici a la hisenda municipal. Entenem també, no, i recordem pues, que aquest impost és un impost no condicionat i que, per tant, acaba finançant, igual que l'IBI, l'impost de béns immobles, acaba finançant gran part dels serveis bàsics. Per tant, vol dir que aquest any 2021 tindrem un greuge, un perjudici amb les hisendes municipals, amb tota aquella previsió de liquidació de plusvàlues que no s'haurà pogut fer. I, per l'altra banda, pues, fins que no entri en vigència l'ordenança fiscal que es derivi d'aquest Real Decret Llei, tampoc no es podrà començar a aplicar. Per tant, en aquest gap temporal pues, hi haurà un perjudici clarament flagrant pues, en contra del que és els serveis públics essencials que finança aquest impost. Saben ja quan puja, l'han pogut quantificar aquest greuge econòmic que els suposa aquesta situació? No, això no ho hem pogut quantificar perquè cada ajuntament pues, té la seva calendarització del fet tributari i, per tant, haurem de veure fins que no es tanquin els exercicis, no? Els exercicis pressupostaris, pues, no podrem veure de quin import estem parlant. És a dir, estem parlant de totes aquelles liquidacions que durant l'any 21 no s'han fet abans del 26 d'octubre, però també de totes aquelles que puguin entrar des del 26 d'octubre fins a principis que tinguem en vigència l'ordenança fiscal i que, per tant, tot això, fins que no hagi passat aquest període, és molt agosarat quantificar-ho perquè estaríem parlant de xifres molt, molt arbitràries i no amb la fonamentació que tocaria. Aquest nou impost de plusvàlues s'ha aprovat per decret llei. Què pensen que això hagi estat així? Bueno, per una banda, pues, lo que hem de valorar és l'efecte de la immediatesa, no? Una immediatesa pues, que el 26 d'octubre, quan va sortir aquesta sentència, la pròpia Associació Catalana de Municipis, igual que molts ajuntaments i altres entitats municipalistes, es va demanar pues, aquesta immediatesa. I el Ministeri es va comprometre, el Ministeri d'Hisenda, amb una immediatesa que avui, no? Pues ja s'ha pogut conèixer que s'ha fet aquest acord del Consell de Ministres i la veritat és que aquest Real Decret Llei el que fa és acaba modificant una llei estructural, no? Que és el text regulador de la llei d'hisendes locals, el text refós, perdó, de la llei d'hisendes locals. I, per tant, és una llei estructural que una volta veurem el contingut, una volta estigui publicat, pues podrem també fer les valoracions oportunes. Ara l'únic que veiem pues, són els dos sistemes de càlculs. Veiem que de moment es fica una solució a la temàtica, veiem que es dona una seguretat jurídica al ciutadà i als propis ajuntaments i veiem que hem minimitzat el termini tal qual teníem por, no? Pues que tot i provocar un greuge, és un termini pues, que ha donat pues, una resposta d'immediatesa. No obstant això, caldrà veure tot l'articulat del Real Decret Llei per fer una valoració més consistent a nivell del contingut de les fórmules de càlcul que s'estableixen. Li feia aquesta pregunta perquè algunes associacions i experts legals ja diuen que podrien impugnar aquest reial decret per inconstitucional pel fet que sigui precisament per aquesta fórmula. Temen que això pugui passar i en el cas que passés, que ho acabessin recorrent, com els afectaria? Bueno, esperem, d'entrada esperem poder conèixer el contingut del Real Decret Llei i sí que entenem pues, que el Ministeri tot i actua amb tota la celeritat que se'ls ha demanat, s'hauran també fonamentat jurídicament perquè aquesta fórmula legal que han utilitzat, aquesta fórmula normativa, no acabi puguent ser impugnada i que acabem d'embolicar no, pues, la situació del perjudici que portem, no, 4 anys que s'hagués pogut regular l'impost de plusvàlues i que no s'ha fet, no, i que hi ha hagut diferents recursos d'inconstitucionalitat al respecte. Per tant, jo tampoc no em precipitaria, tot i que el risc està, jo no em precipitaria a valorar una possible impugnació d'aquest Real Decret Llei abans de, si més no, ni conèixer el text. Doncs estarem a l'espera de veure què passa. Senyor Lluís Soler, alcalde d'Deltebre i president de l'Associació Catalana de Municipis, gràcies per atendre'ns. Bona tarda. Molt bé, gràcies a vosaltres. Bona tarda.